Bé, doncs estem a punt d'acabar l'any 2021 i encara no s'havia fet cap homenatge en el 150 aniversari del seu naixement i per tant s'han posat d'acord al Palau de la Música i la Fundació Òpera Catalunya per fer aquest homenatge a Amadeu Vives. Veurem el Vives més conegut, el que possiblement tothom coneix, que són aquestes sarsueles tan conegudes com Doña Francisquita, com Bohemios, també alguns petits fragments de La Villana i algun fragment de Maruixa. Sentirem. Però també hem volgut aportar en aquesta celebració alguna música menys coneguda, com és la música més catalana que va escriure per l'Orfeó. Recuperem una òpera de joventut que va escriure Vives en col·laboració amb Guimerà. Recuperem una ària d'Euda d'Uriach, que és aquesta òpera que va escriure abans de marxar a Madrid, i crec que és una curiositat que val la pena destacar, que traiem la pols d'aquests manuscrits que estan a la Biblioteca de Catalunya i els podrem sentir per primera vegada.